canvi climàtic, cada vegada que passa alguna cosa, em preocupa que la setmana passada o d'ací a 2 setmanes tingueren 40 graus a la 1 del matí en el que és la plana. Em preocupa que veig caure granís, a vegades en granís com les pilotes de tenis. Per què ara? Em preocupa que el delta de l'Ebre se perguen 20 metres cada any de plataforma, o em preocupa quan veig a un oso polar que no té plataforma de gent de la plataforma. Totes aquestes coses sempre m'han preocupat molt i a aquestes altures de la meva vida jo crec que tinc l'obligació de posar a l'abast d'esta societat tot el que he de pres per garantir que els que venen darrere, els més menuts, puguen tindre un planeta viu i un planeta viable. És per això que vaig a dedicar els propers anys a impulsar la implantació d'energies netes, renovables, que no siguin un perill latent com les nuclears o que no augmenten el CO2 de la nostra atmosfera, com són els combustibles fòssils, com el petroli, com el gas, que són els que estan trencant l'equilibri climàtic. És una opció, podria estar també ajudant a la societat en el que és la política municipal o podria estar en aquesta faceta que he contat. És una opció personal perquè en aquest cas jo pense que puc ser més útil en aquest camp. Tinc companys de corporació, molts d'ells avui així, que ja duen algo més de 2 anys en aquesta legislatura i que podem emprendre un treball que sempre ha sigut d'equip i que ha sigut una fulla de ruta que ha decidit l'equip inequívoca, molt clara, moltes vegades molt complicat d'explicar inclús a companys del partit, i és que a vegades n'hi ha que sacrificar temes de partit perquè som un govern municipal, som un govern de Vila-real. Pense que tots els companys que tenim així s'han impregnat d'aquesta fulla de ruta i per tant se pot tirar endavant el mateix.